Raiza, això és la urna que ens van regalar ahir al Parlament. És una cosa preciosa. A mi me la va regalar a mi. No, no. El Turull. No, no, no. El Tururull és meu. Perdoni un segon. El Junqueras és teu. No, no. Tururull meu. No, però això va més com quan... No, és meva. No, no, que és meva. És meva. La trencarem. És meva. És meva. És meva.